que no vas de reciclar més i millor. Així ho creu l'equip de govern, que aquest dissabte ha organitzat un acte de cluenda de la campanya de sensibilització que porten fent des del mes de desembre. El consistori diu que el percentatge de reciclatge de residus ha pujat i que els ciutadans cada cop reciclen més, però volen que això augmenti encara més els pròxims anys. Sí, el 2020, que és l'objectiu és arribar a un 60% de reciclatge. Difícil, bueno, aquí Cànovas ha pujat, el reciclatge ara estem a un 37, que fa anys ja estàvem a menys, no?, i a veure, va millorant, però clar, fins a arribar a un 60% encara ens queda un, un llarg camí. La campanya vol recordar que reciclar ajuda al medi ambient, però també a la butxaca dels ciutadans i dels contribuents, que com més reciclin, menys impostos pagaran. La tassa de, de l'Agència de Residuos ha passat de 19,10 a 30 euros, y que el futuro está en el reciclaje, ¿no? Y más en un entorno en un entorno como el que estamos, ¿no? En las faldas del Montseny, que es vital que conservar el medio ambiente, ¿no? Y el planeta. L'acte de clausura de la campanya de reciclatge ha acabat amb una botifarrada per a tots els assistents.